Què tal? Soc Alejandro Ballina i sóc un dels dos coordinadors del campus de Sant Ignasi. Tot seguit us presento l'estaf que ens acompanyarà durant aquestes 5 setmanes. You just have to walk in the place and the lights are on you. You can put a smile on your face and you light up the room, but then you left me dancing on the floor alone and now the DJ's gone and... Hola, soc la Elives, l'altra coordinadora del campus Sant Ignasi, i tant tot l'estaf com els coordinadors tenim moltíssimes ganes de passar-ho d'allò més bé aquest estiu. Som-hi!